primer lloc, permeteu-me que em presenti. Soc Josep Jaume Alqueda, autor de les lletres del concert Nadales de la Plana, que a continuació escoltarem. Aquests poemes van ser convertits en Nadales pel meu cosí i compositor Pepe Falomir Almedo. Malauradament, Pepe es va deixar l'any 2014. Un treball en el que la nostra intenció va ser afegir més cants nadalencs que foren un poc diferents al repertori de les Nadales castellonenques i portar un Nadal musical a la terra que els dos estimem, on els versos es dibuixen paisatges tan humans com físics d'aquesta terra, paisatges Nadales perfectament reconegudes pels oients i que en elles s'arrela el temps d'un llenguatge que ens porta al Nadal. Així els títols són tan eloqüents com Pastoreta de la Plana, Nadal a Lledó, Pastoret del Castellvell, o Nadal de Tombatossals en Real. També cal assenyalar que aquest concert, transcorrent el temps, ha estat treballat musicalment per diferents mans, sempre aportant i sumant a les melodies originals de Falomir. Això ho va fer Ferran Badal, l'antic director de la Quaranta Plivitud, en l'actualitat el seu titular, Pasqual Gasol, amb els seus arranjaments. Com a un preu homenatge, començaré recordant, en la seva absència, el sublim violinista que era Pepe Falomir, gran músic que va formar part, entre altres moltes agrupacions musicals del grup Maig, i Pepe Falomir, el seu violinista. I va ser un dels fundadors del primer conservatori de música de Castelló. La seva passió per la música i el seu bon fer musical queda per a sempre en les seves més de 100 composicions, com més d'elles encara inèdites. La veritat és dir que compartir amb ell la paraula, la melodia, la poesia, la música, els assajos d'aquestes Nadales va ser per a mi una experiència més que engrescadora, interessant i novedosa. Un any més ja portem des de 2009, primerament en el nom de Dos Nadales no veies per a Castelló i en format lídic des del 2014 amb el títol de Nadales de la Plana, en aquesta ocasió a l'església de la Sagrada Família, un lloc molt adient, molt adequat per a cantar-les. Després d'haver-les presentat el passat dijous en un auditori de Castelló de gom a gom, en versió orquestral, coral i solista, amb quasi 300 persones dalt de l'escenari amb la banda municipal de Castelló. Però avui, a la Sagrada Família, les podem escoltar d'una manera més íntima i igual de agradosa que la versió per a la guitarra. Seran interpretades al piano per Pedro Miguel Garrido, autor de l'adaptació dels arranjaments per al piano que ha fet Pasqual Gasol. La prestigiosa soprano Sandra Ferrón, com a veu solista, part fonamental de les Nadales de la Plana des del seu inici, i l'acompanyament coral de les corals Baptistum i la coral polifònica Estidència, sota la direcció tots de Pasqual Gasol. Ara passem a presentar un poc més els protagonistes que avui ens acompanyen i que ens oferiran del concert Nadal. En primer lloc, us presentaré el pianista, Pedro Miguel Garrido. Pianista nascut a Borriana, posseix el grau superior en interpretació de piano i màster en interpretació i investigació de piano pel Conservatori Superior de Castelló. És integrant del grup Ikebana Sounds. Des de la seva fundació ja ha sigut membre de diverses institucions musicals de jazz i música moderna, així com ha acompanyat a cantants lírics en concerts i gales. És professora actualment de l'Escola de Música Sambo de Oro. Ha composat diverses obres i les seves versions de música de creació, versions Disney i d'altres s'escolten a nivell internacional, disponibles en plataformes digitals com Spotify. Enguany ha adaptat els arranjaments de la banda de Pasqual Gasol a les Nadales de la Plana per a piano, soprano i cor. Passem ara a parlar de la nostra soprano. La passió de Sandra Ferrón del cant l'ha portat a convertir-se en la soprano més internacional de la capital de la Plana,
encapçalant cartell en els destacats escenaris de la lírica com el Rossini Opera Festival de Pesaro, ha treballat a les ordres de prestigiosos professionals com el director d'escena Marc Morandini, el recentment desaparegut director i musicòleg Alberto Eta o la soprano Mariela de Vila. A les seves qualitats interpretatives i cantores ha escollit molt bé a Repàrregut, guardons, com el Premi Internacional Arca d'Oro de Mano Talenti 2014 de Torí, Itàlia. La seva veu s'escolta dins i fora de les nostres fronteres en teatres, auditoris i sales de concert. I per últim parlarem del nostre director de la coral, Pasqual Gasó, compositor i director. Pot ser el director més jove de l'escena castellana. Nascut a la Pobla Llarga, València, ha estudiat cant i bon martí superior en composició per compositori del Conservatori Superior de Castelló i és màster en gestió cultural de la Universitat Oberta de Catalunya. És també membre de la Junta Directiva Nacional de la Societat per l'Educació Musical de l'Estat Espanyol. Ha rebut encàrrecs com a compositor de grups d'àmbit nacional i internacional. És el seu treball més recent, l'estrena de Cines Castellonenques amb la Banda Municipal de Castelló. L'estrena i la gravació de la seva suite espanyola per a piano a l'Argentina, per la pianista internacional Nelly Garrisalles. Actualment és professor d'anàlisi, composició i cant al Conservatori Professional de Música de Musafes. També és director de les corals Amplitud de Castelló, Coral Polifònica al Musafense de Musafes i Coral Polifònica Esquidense de Sida i director de la banda Unió Musical Castellonenca. Després de fer un repàs a totes les persones que avui tindrem el plaer de gust d'escoltar, sense més a dir, rebem un fort aplaudiment en primer lloc a la coral Amplitud de la coral polifònica d'Eslida. Thank you.
nadada allí dos. A la ermita hortolana, poreta de Ulledoner, cantador sanadada, la mar de Jesús. Entre las verdes folles del perfumat taronger, naixen llunetes velles, ofrenes per son fillet. Perot, que allí labora, agafa el seu tabalet i amb dos palets de canya redobla pels canyarets. Thank you.
Oh,
Ignacio Peratiano, Ernesto Galeno, Amadeu, Sandra, la Coral Lírica Mendirense, gracias, diseñador. Muchas gracias por haber venido. Anem ja en l'última obra, Barons de Nadal. Esperem que passen molt bones festes, que si no ens vegem, bon Nadal, i que ens tornem a veure segur en el pròxim concert. Moltes gràcies per haver-hi.